avança la desescalada a les Illes. Des d'avui poden tornar a obrir en diumenge les grans superfícies comercials situades en zones de gran afluència turística. Aquest establiment del centre de Palma ha estat el primer a aixecar la persiana. L'ambient s'ha notat també als carrers dels voltants. Bon dia. El Tribunal Superior de Justícia de Balears obre la porta a revisar les sancions imposades des de 2018 per fondejos damunt Posidònia. Aquests recursos, això sí, no es podran presentar fins que la sentència sigui ferma. El Tribunal ha acceptat parcialment el recurs presentat pels clubs nàutics i l'Associació de Navegants Mediterrània contra el decret de conservació de la Posidònia aprovat l'any 2018. La sentència anul·la tres apartats i qualifica d'indefinició l'article que prohibeix el fondeig d'embarcacions sobre la Posidònia. L'Associació de Navegants demana diàleg amb la Conselleria de Medi Ambient i el govern insisteix que continuarà sancionant com fins ara. És una de les notícies del dia, però n'hi ha més que vos avançam a continuació en titulars. Començam. Compte enrere per a l'inici de la temporada alta. Aquest cap de setmana han començat a reobrir hotels de Caladó a Santanyí. Dels 50 establiments que té aquest nucli turístic, una desena recuperaran l'activitat d'aquí a finals de maig. A Eivissa obriran els primers hotels a partir de divendres que ve. Els hotelers, però, no esperen una bona ocupació fins al juliol. I tranquil·litat a la primera nit de toc de queda a partir de les 11 del vespre. Aquesta és l'imatge que presentaven la nit passada als carrers de Palma. La Policia Nacional va intervenir una festa en un àtic amb 7 persones. La urbanització de Cala Galdan enfronta una nova temporada alta amb els mateixos problemes d'aparcament. El pàrquing privat de Cala Mitjana amb 370 places roman tancat. El Consell de Menorca negocia amb la propietat per garantir que es pugui emprar aquest estiu. I el festival Ibicine ja té pel·lícula guanyadora. El ganador de esta primera edición de largometraje se la lleva Ara Malikian. Felicidades. Ara Malikian i Nunca te dejé sola han estat guardonats com a millor llargmetratge i millor curta nacional en la quarta edició del festival. La gala d'entrega d'aquests premis es va celebrar ahir a l'auditori de Can Ventosa.